de nou, soc Màrius Fuentes i continuant amb el mòdul sobre artròpodes d'interès alimentari i paràsits deteriorants dels aliments, iniciem aquesta penúltima lliçó, 5-6, altres paràsits deteriorants dels aliments. Els productes carnis i piscícoles de consum habitual s'hi poden trobar altres paràsits dels aliments, tant de, inclús del regne fungi, com per exemple els microsporidis en el peix, com estadis larvaris i adults del minx, tant de trematodes, de cestodes, de nematodes, com d'acantocèfals. I tots ells no són infestants per a l'espècie humana, però han de ser considerats com a paràsits deteriorants dels aliments perquè hi alteren el producte alimentari afectat i produeixen el rebuig generalment per part del consumidor. Entre els trematodes digenis, en productes carnis, cal destacar fasciola hepàtica i Dicrocoelium dendriticum. L'adult de la doga gran del fetge, fasciola hepàtica, pot presentar-se als conductes hepàtics i biliars del ramat de proveïment, sobretot el ramat boví, l'oví i el caprí. Però també poden presentar-se en altre tipus de ramat, com pot ser l'equí i el porcí. La parasitació del fetge pot ser manifesta amb afecció dels conductes hepàtics que poden estar engruixits i presentar afecció del parènquima hepàtic. En ocasions, la infestació pot ser asimptomàtica i passar desapercebuda, però pot ser posteriorment detectada igualment la presència dels adults de fasciola en els conductes hepàtics pel propi consumidor, en tallar o manipular el fetge. A la diapositiva podem observar dues imatges de fetges afectats per l'adult de fasciola hepàtica i dues imatges dels adults aïllats de fasciola hepàtica i de fasciola gigàntica, encara que aquesta segona espècie té una distribució més limitada, concretament als continents africans i asiàtics. Dicrocoelium dendriticum és la doga menor del fetge. I aquest paràsit pot presentar-se en els conductes hepàtics i biliars del ramat oví, fonamentalment, i amb menys freqüència d'altre tipus de ramat, com pot ser el caprí i el boví. El fetge presenta menys afecció que en el cas de la de fasciola hepàtica i pot passar, per tant, bastant desapercebut i ser observat directament in situ, en el moment d'anar a menjar-se o de manipular el fetge, pel propi consumidor. A les fotos de la diapositiva podem observar unes imatges d'adults de Dicrocoelium dendriticum aïllats d'un fetge de corder. Les espècies del gènere del trematode digeni a l'àrea presenten un cicle de tripus trieteroxè, amb caragols aquàtics com a primer hoste intermediari i amb amfibis com a segon hoste intermediari que contenen la larva mesocercària. Igual que contendrien aquesta larva els potencials hostes paratènics, com poden ser els porcs i sobretot els porcs senglars. Els seus hostes definitius són carnívors que allotjaran l'adult d'aquest trematode digeni a l'intestí. A la foto de la diapositiva podem observar una mesocercària de l'àrea alata aïllada d'un porc senglar. Encara que l'àrea alata és considerat com un paràsit deteriorant, per exemple, al porc i al porc senglar, s'hi coneix el seu potencial zoonòtic, raó per la qual els higienistes d'aliments d'alguns països europeus han expressat la seva preocupació per haver-hi trobat mesocercàries d'una mida d'entre 300 i 500 micres en porcs senglars mentre feien les inspeccions de la carn. A més, hi han estat reportats diferents casos humans per ingestió o per manipulació d'hostes intermediaris o paratènics infestats amb la mesocercària, actuant en aquest cas l'espècie humana com a hoste paratènic.
El ramat, en general, i com a, també com altres animals procedents de la caça, com poden ser els porcs senglars, els cervis, les llebres, els conills, entre d'altres espècies cinegètiques silvestres, s'hi poden presentar estadis larvaris de cestodes deteriorants, tant en òrgans com el fetge i el pulmó, o en les cavitats toràciques i abdominals. Generalment, aquestes cestodiasis larvàries impliquen espècies de diferents gèneres de la família Tenidae, com per exemple Echinococcus, amb la larva hidàtide o el cist hidatídic, Multíceps, amb les larves cenur, i Tenia, amb larves cisticerc, estrobilocerc, entre d'altres. La visualització de les larves comporta el decomís de l'òrgan afectat de forma completa o de forma parcial. En cas de no ser visualitzades en les inspeccions alimentàries prèvies a la seva comercialització, la seva presència en vísceres destinades al consum humà comporta el seu rebuig total per part del consumidor. A la diapositiva podem observar a la part superior dues imatges de cists hidatídics d'Echinococcus granulosus, així com un tall histològic d'aquests. I a la part inferior un cervell de corder amb larves cenur de Multíceps multíceps i unes larves cisticerc de Tenia pisciformes aïllades d'un conill. Nematodes adults en productes càrnics, com per exemple Ascaris sum, poden trobar-se com a paràsits deteriorants del porc, concretament les larves en el fetge dels porcins i nematodes al ramat, sobretot ramat herbívor, que poden presentar-se en els seus pulmons i produir el decomís i el rebuig, si no ha sigut decomissat, per part del consumidor. A les fotos de la diapositiva podem observar a la dreta un fetge infectat per larves d'Ascaris sum i a l'esquerra dos exemplars adults aïllats d'una mida d'entre 15 i 30 centímetres de llargària. Alguns microsporidis, que són microorganismes paràsits ubicats taxonòmicament en el regne fungi i concretament en el filum Microspora, poden presentar-se també com a deteriorants de productes piscícoles, especialment del peix, i provocar de nou el rebuig tant durant la inspecció alimentària com per part del consumidor. A la foto de la diapositiva veiem una sardina afectada per un d'aquests microsporidis. Hi ha estadis larvaris de cestodes que pertanyen a diversos ordres i que poden presentar-se en la musculatura del peix, tant de peix d'aulla dolça com d'aulla salada. Aquests estadis larvaris no infestants i, per tant, únicament deteriorants, produiran el rebuig per part del consumidor o, en el seu cas, durant les inspeccions que se solen fer, encara que siga de forma aleatòria, en els propis mercats d'abastiment. A les fotos de la diapositiva podem veure a l'esquerra una larva d'un cestode deteriorant típica de peixos com l'emperador, el lluç o d'altre peix de consum freqüent. I en la foto de la dreta unes larves d'un altre cestode deteriorant, concretament Gymnorhynchus giga, que és típic de la castanyola, japuta o palometa, que científicament s'anomena Brahma Brahma. Encara que les larves d'Anisakis són les larves més freqüents dels peixos d'aulla salada i de consum humà, la presència d'altres larves, concretament del gènere Histerotelacium, que pertanyen a la família Raphidascaridae i no a la família Anisakidae, per tant no són anisakis, ha suscitat un important debat sobre el perill de la seva presència en aquest tipus de peix i la potencial afecció a l'ésser humà.
Les larves de diverses espècies d'aquest gènere Histerotelacium són considerades com a paràsits deteriorants i, per tant, no infestants de les persones. Tanmateix, el report de 4 casos humans i la potencial relació d'aquestes larves amb les reaccions d'hipersensibilitat a proteïnes compartides amb els propis anisàquids han fet dubtar sobre el seu paper únicament deteriorant. Peix com la sardina, de consum molt freqüent, presenta una escassa prevalència de larves del gènere anisàquids, però una elevada prevalència de larves del gènere Histerotelacium, fins i tot a la musculatura d'aquell peix blau. A més, cal destacar la dificultat que té el consumidor per diferenciar entre les larves deteriorants d'Histerotelacium i les larves d'anisàquids, que sí que són infestants a simple vista. I, com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i uns enllaços d'internet lliures per a que pugueu, si voleu, completar els continguts d'aquesta lliçó.